Bé, molt bon dia a totes i tots. Primer, explicar que acabem de celebrar un Consell Plenari per aprovar la possibilitat de realitzar les futures sessions plenàries de forma telemàtica. Aquest era un pas necessari per donar cobertura jurídica a qualsevol sessió que se celebri a partir d'ara en el marc de l'emergència i fer-ho per via telemàtica. Vull reiterar l'obligatorietat de complir amb les indicacions derivades de l'estat d'alarma que s'ha decretat aquest cap de setmana. Només es pot circular per la via pública quan sigui imprescindible i per les següents activitats: adquisició d'aliments, productes farmacèutics i de primera necessitat, assistència a instal·lacions sanitàries, desplaçament al lloc de treball per la seva prestació laboral, professional o empresarial, assistència i cura de menors, gent gran, dependents, persones amb discapacitat o persones especialment vulnerables, retorn al lloc de residència habitual, desplaçament a entitats financeres i d'assegurances. Per causa de força major o per situació de la seva necessitat, per qualsevol altra activitat d'anàloga naturalesa que haurà de fer-se individualment, llevat que s'acompanyi persones amb discapacitat o per una altra causa justificada. Es permetrà la circulació de vehicles particulars per les vies d'ús públic per la realització de les anteriors activitats o per la provisió de carburant en gasolineres o estacions de servei. Tota persona que contravingui aquestes disposicions serà objecte de denúncia pels agents de l'autoritat. Parlem ara de coses més concretes, més sectoritzades. Primer, pel que fa a la mobilitat i els establiments, accions portades a terme per aquest Ajuntament. Ahir al matí, patrulles de Mossos d'Esquadra i de la Guàrdia Urbana van recórrer la ciutat perquè els respectés l'obligació del confinament per tal de disminuir els contagis nous pel coronavirus. A més, en compliment del seguiment del decret de tancaments d'establiments decretat per la Generalitat de Catalunya, la Guàrdia Urbana ahir va fer inspeccions per tota la ciutat per comprovar que els locals complien amb la normativa decretada per fer front a la contenció del coronavirus. En aquest sentit, van requerir el tancament a 55 cafeteries i bars de diferents punts de la ciutat i se'ls va avisar que, en cas de no fer-ho, serien denunciats. Serveis socials. Queden suspeses totes les activitats excepte els serveis bàsics. L'horari d'atenció al públic serà de 10 a 14 per tal de poder donar atenció a aquelles situacions urgents que no podran prescindir de l'atenció dels serveis socials. La resta d'atencions es faran amb assistència no personal, telefònica o telemàtica. També queden ajornades les visites a domicili a no ser que siguin encaminades a cobrir necessitats socials arran de l'emergència. Els centres de serveis socials de la part alta, part baixa, carrer Adrià, zona Ponent i zona Nord es dividiran en dos grups. El primer grup assegurarà la presència al centre de treball, mantenint les mesures de seguretat, i l'altre grup actuarà de forma no presencial mitjançant teletreball o treball a distància. Per tal de donar atenció a les persones aïllades que presentin perfils de vulnerabilitat, s'han donat les instruccions següents. Es continuarà prestant el servei d'atenció domiciliària. Santa Tecla, prestadora del servei, ha establert una sèrie de mesures de prevenció per protegir els usuaris i els seus propis empleats. També, conjuntament amb els serveis socials, es decidirà quins són dels 900 casos que s'atenen actualment els més prioritaris per tal de garantir el servei. Els responsables dels projectes de menjador social i del servei d'àpats a domicili estan elaborant protocols per tal d'avaluar quines són les mesures que s'han d'adoptar per donar el màxim de garanties als usuaris. Des de divendres, entitats com Joventut i Vida i Formació i Treball reparteixen un lot d'aliments perquè les persones i les famílies més vulnerables tinguin garantida l'alimentació els propers 15 dies. Des del servei de teleassistència s'establirà un circuit d'atenció i prevenció als més de 1.000 usuaris, la majoria dels quals són persones grans que viuen soles.
l'Albert de Transeunts i el projecte Cafè Caliu també han pres mesures de seguretat per tal de garantir l'atenció a les persones sense sostre. Pel que fa a l'àmbit social, aquest cap de setmana hem fet una crida a que les iniciatives de voluntarietat es posin en coneixement de l'Ajuntament. Tant les entitats que ja fan serveis de voluntarietat com les iniciatives ciutadanes espontànies que estiguin sorgint en aquests moments per ajudar a persones vulnerables s'han d'adreçar a l'Ajuntament mitjançant un formulari que s'ha inclòs a la web municipal perquè aquestes entitats o persones facin arribar les seves propostes i la seva disponibilitat. Aquesta iniciativa es treballa en coordinació amb Protecció Civil de l'Ajuntament de Tarragona i amb la Generalitat. Empreses municipals. D'altra banda, les empreses municipals també han adoptat les mesures que el moment requereix, que en resum són les següents. Espimsa, l'empresa municipal de mercats, ha activat un protocol de reforç i prevenció de les mesures de seguretat als mercats municipals. El Mercat Central ha modificat el seu horari a partir d'aquest dilluns i les parades s'obriran al públic de les 9 del matí fins a les 16 hores, de dilluns a dissabte, de manera ininterrompuda. Recordem que des del Departament de Salut de la Generalitat s'incideix en que cal mantenir la distància de seguretat respecte a altres persones, entre metro i mig i 2 metres, i es recomana evitar desplaçar-se a les botigues amb nens, persones grans o amb problemes de salut. Es controla l'aforament del mercat i hi haurà restriccions puntuals d'entrades i sortides de persones amb l'objectiu d'evitar l'afluència massiva de persones, de manera que suspendran les activitats de grups que provinguin de l'exterior. Per part dels paradistes i concessionaris dels mercats, s'insisteix en la necessitat de mantenir els productes alimentaris en vitrines o mostradors per evitar el contacte directe amb les persones de l'exterior. També s'indica la necessitat d'incrementar la freqüència de la neteja en les safates o els estris habituals. Entre les mesures de tenir en compte per al personal d'Espimsa, destaca l'obligatorietat de l'ús de guants o l'increment de la freqüència de desinfecció dels elements de les zones comuns del mobiliari de l'edifici, amb productes desenvolupats sota criteris de sostenibilitat. Es va anul·lar els mercadets no sedentaris de Torreforta, Bona Vista i la plaça Corsini. Pel que fa al tanatori, a partir d'avui no se celebraran cerimònies pels difunts per evitar la concentració de persones i preservar la seguretat tant dels usuaris com del personal que hi treballa. Les sales de vetlla estan limitades a 7 persones per habitació. Aparcaments municipals de Tarragona ha pres les següents mesures en relació amb la prevenció de la pandèmia declarada degut al Covid-19. L'Ajuntament ha resolt que les zones blaves, verdes i taronges de la ciutat siguin gratuïtes fins a nou avís. L'Oficina d'Atenció a les Usuàries i Usuaris de l'AMT, situada al carrer Unió, romandrà tancada mentre durin les mesures de prevenció del virus. L'empresa municipal de transports instal·larà dispensadors de gel desinfectant als autobusos municipals com a mesura preventiva per controlar el coronavirus. Així mateix, des d'ahir a la tarda s'està fent una neteja exhaustiva amb productes desinfectants dels passamans, una mesura que ja s'aplica des de fa 15 dies a les oficines d'atenció municipal. Es redueix l'aforament dels vehicles per ampliar la distància entre usuaris i també s'aplica accions encaminades a protegir els conductors. S'elimina l'opció de pagar amb efectiu. Una de les mesures és limitar l'accés dels usuaris per la porta del darrere per evitar el contacte directe amb el conductor. En aquests moments s'estan ajustant els sistemes de planificació. S'està estudiant el reforç de 3 línies més que arribin a Joan 23 per facilitar el desplaçament de la ciutadania al centre sanitari si fos menester. Ematsa, l'empresa d'aigües, en coordinació amb les autoritats sanitàries i municipals i en conformitat amb les seves orientacions, ha implementat una sèrie de mesures preventives encaminades a protegir la seguretat sanitària de tot el seu personal, així com assegurar el normal funcionament de les instal·lacions on opera. Ematsa garanteix absolutament el subministrament d'aigua. Pel que fa a l'empresa municipal de mitjans de comunicació, la programació de Tarragona Ràdio s'adapta al moment d'emergència que viu la ciutat i el conjunt del país del coronavirus. L'emissora
oferirà una programació de servei públic adaptada a l'excepcionalitat. Això implica un reforç dels butlletins informatius a partir d'avui mateix. Hi haurà informatius a cada hora, a les franges de màxima audiència. Així mateix s'actualitzaran constantment les noves dades sobre l'alerta del Covid-19 i les instruccions i mesures de les autoritats competents a través de directes i especials informatius, també al lloc web i a les xarxes socials cooperatives. També s'han adoptat mesures per evitar la propagació del coronavirus. Durant els propers 15 dies es restringeix l'accés a les instal·lacions de l'emissora municipal amb alguna excepció si fos justificada. Això afectarà tota la programació convencional que queda reduïda exclusivament als serveis informatius. Seguir les mesures decretades pel Ajuntament de Tarragona, que afecten totes les empreses municipals, també la nostra, acordem que per poder garantir la continuïtat dels directes i el dret a la informació en aquests moments tan complicats, 3/4 del personal de Tarragona Ràdio faran feina telemàtica a partir d'avui mateix i durant els propers 15 dies. Serveis de neteja. A causa del descens de les tasques de recollida de brossa als restaurants, es destina més personal al rec amb desinfectant a tots els carrers de la ciutat. Avui mateix farem un repàs de totes les empreses contractades per l'Ajuntament de Tarragona per tal de suspendre aquelles activitats que no siguin estrictament necessàries. Pel que fa a les mesures pels treballadors municipals, l'Ajuntament ha emès una resolució interna pels seus treballadors i treballadores per a la prevenció i el control de la infecció del SARS-CoV-2. L'objectiu és garantir el correcte funcionament dels serveis bàsics perquè avui entra en vigor l'estat d'alarma que ha decretat el govern de l'estat espanyol a tot el territori. Això representa la limitació de la circulació, preveient-se els únics supòsits en els quals es pot circular per les vies d'ús públic al desplaçament al lloc de treball. Per aquest motiu, només treballarà el personal dels serveis públics bàsics i indispensables, com són l'Oficina Municipal d'Atenció Ciutadana de la Rambla Nova, en horari de dilluns a divendres, i pels tràmits presencials obligatoris. A partir dels 14 hores, romandrà tancada. La resta es tramitarà de forma no presencial. Per tant, es demana a la gent que no es desplaci físicament a la SOMAC i que segueixi la recomanació general de quedar-se a casa. Pel que fa als casos de contagi, estem en contacte permanent amb el Departament de Salut, que és qui directament explicarà aquests casos i la gravetat o no que puguin revestir. Fem una crida a tots els ciutadans a mantenir-se informats a través de tots els mitjans públics o privats i posem a disposició d'aquest objectiu els nostres mitjans, les xarxes de Twitter i de Facebook de l'Ajuntament de Tarragona, que comuniquen puntualment qualsevol incidència, i també de la programació especial de Tarragona Ràdio. Deixeu-me acabar demanant-vos sincerament que seguiu totes les recomanacions, que feu tot el possible per quedar-vos a casa. La situació és molt difícil i només la superarem amb la solidaritat de totes i de tots. Moltes gràcies. Preguntes, alcalde. Aquests exposen aquells ciutadans d'aquests dies de confinament surtin al carrer sense causa justificada. Li pregunto també perquè suposem que tant efectius de Guàrdia Urbana com Mossos d'Esquadra seguiran patrullant. Hem vist el cap de setmana gent practicant esport, etcètera, etcètera. A què s'exposen? S'exposen, evidentment, amb una denúncia i una denúncia per desobeir l'autoritat. N'hi ha hagut ja de denúncies. Comentaves anteriorment que s'havien fet tancar 55 establiments, no sé. De moment tenim constància que tots els requeriments s'han complert, però evidentment hi ha denúncies si convé. De moment el requeriment, la bona feina que està fent ara mateix la Guàrdia Urbana, està fent que es tanquin, que la gent ho veixi, però jo apel·lo sobretot a que no calquin aquests extrems, apel·lo que la gent sigui molt conscient del que ens estem jugant, sigui molt conscient que qualsevol de nosaltres som un potencial portador del virus, per tant, intentem, per consciència, no passar-lo a ningú. Per tant, posem-nos molt serios. No només podem ser infectats, sinó que nosaltres, sense voler, podem infectar. La millor recomanació és quedar-se a casa, us demano de veritat. Hi ha també una pregunta d'un company d'altres mitjans de comunicació a través de les xarxes socials, a través del WhatsApp, i sentirem l'Emília, responsable de premsa, que ens trasllada.
L'Esteve Giral, de RAC1, pregunta, tenint Tarragona una indústria com la petroquímica, s'han previst protocols especials? Bé, els protocols que, bé, el que hem de fer és seguir, evidentment, tothom el que mana l'estat, l'estat d'alerta. Per tant, la petroquímica, com qualsevol altre sector, s'ha de guiar per aquest estat d'alerta, no pot ser decepció. L'Anna Massip, de TV3, pregunta, la Guàrdia Urbana ja ha posat alguna denúncia? Bé, aquesta pregunta fa un moment l'he contestat, no em consta que hagi denúncia, no vol dir que no s'hagi posat, no em consta, el que sí que em consta és que ahir va fer moltes intervencions per tancar bars i cafeteries i que de moment jo crec que se n'atés totes. Eva Hidalgo, de Ser Tarragona, pregunta si la Guàrdia Urbana continuarà patrullant cada dia pels carrers amb megafonia, amb quants efectius, i també reitera si s'ha multat algú. Bueno, efectivament, el nombre d'efectius exacte jo no el puc dir ara mateix, però és segur que la Guàrdia Urbana, si requereix la necessitat, continuarà patrullant. Seria molt bon indicador que no calgués, perquè la gent és prou responsable per quedar-se a casa. Però amb la mesura que a vegades fins i tot alguns veïns ens alerten de que hi ha grups, col·lectius o persones que som nosaltres mateixos els que enviem a la Guàrdia Urbana. Per tant, també la col·laboració ciutadana en aquest sentit és important. La valoració del primer cap de setmana de confinament, com la tenim? Bé, la valoració perquè fa a tots els treballadors municipals que han estat, treballant perquè tot fos com ha de ser, jo crec que ha sigut excepcional, tant dels mitjans de comunicació propis, informant contínuament a través de Twitter i Facebook puntualment de totes les novetats, recomanacions, tot el que s'ha de fer, com de la Guàrdia Urbana, com de la gent que treballa en mercats, com la gent que està treballant a serveis de neteja, jo crec que la feina ha sigut impecable i que en general jo crec que el comportament de la ciutadania de Tarragona ha sigut molt bo. I, per tant, jo vull agrair ara mateix que la immensa majoria de ciutadans de Tarragona són conscients de la seva responsabilitat, són conscients del que passa i s'estan comportant de manera solidària. Manel Sastre, de Catalunya Ràdio, pregunta si hi ha alguna consigna als polígons industrials on s'ha notat un moviment similar al d'un dia normal. Bé, la consigna que hi ha és que tothom ha de seguir les indicacions de l'estat d'alerta, que de fet preveu que la gent vagi a treballar, per tant és el que preveu. Altra cosa és que nosaltres ens agradi més aquestes mesures. Jo personalment penso que haurien de ser encara més restrictives. De les maneres nosaltres, amb aquelles empreses que depenen de l'Ajuntament que no fan serveis bàsics, evidentment suspendrem la seva activitat. Alcalde, s'han plantejat alguna moratòria a l'hora de pagar taxes, especialment de cara a establiments que han hagut de tancar, que han tancat aquestes dues setmanes? Estan plantejant-s'ho? Moratòria? Alguna compensació? Doncs és que sí, de divendres ja vaig donar l'ordre que s'estudiés aquest cas, s'estudiés en quins casos es pot fer i no es pot fer, i ara mateix estem a estudi perquè evidentment no és una decisió senzilla. Sembla que no hi ha més preguntes. Doncs moltíssimes gràcies a totes i tots. Doncs fins aquí aquesta compareixença de l'alcalde Pau Ricomà, des de Salut de Plans de l'Ajuntament. Avui, doncs,